Atenció, escolteu això. Bueno, però és que al final és el que tu has dit moltes vegades, també són els nostres impostos, vull dir, això és malversació de fons, ja ho sé. Sí. Jo no faré la feina, Vale. la feina bruta de males praxis d'altres persones. Doncs és que haurem de fer molta feina bruta. Quan tu gestiones prestacions, te toca fer molta feina bruta. Fa uns dies, a octubre, vam destapar dos escàndols. Escàndol 1, la Fundació Resilis i les ajudes econòmiques a joves extutelats. Escàndol 2, la dgaia i els contractes il·legals del servei de pisos d'acollida. En menys d'una setmana, el nostre reportatge l'han llegit més de 100.000 persones. Si encara no l'heu llegit, ho podeu fer en aquest enllaç, octubre.cat/dgaia. La qüestió és que després de la publicació, aquesta setmana han passat coses molt interessants relacionades amb tots dos escàndols. Comencem. Primer escàndol, la Fundació Resilis i les ajudes econòmiques a joves extutelats. La setmana passada vam explicar que un treballador de la Fundació Resilis havia denunciat diverses irregularitats greus en el pagament de prestacions a joves extutelats. Vam explicar també que aquestes irregularitats les està investigant l'Oficina Antifrau i vam explicar també que el treballador que s'havia atrevit a denunciar havia patit moltíssimes pressions per part de la Fundació Resilis per tal que callés i fes la feina bruta. Per això, l'Oficina Antifrau ha declarat aquest treballador com testimoni protegit i per això el nostre reportatge, en comptes de dir el seu nom real, vam anomenar-lo Roger. Doncs bé, pocs dies després que publiquéssim la informació, la Fundació Resilis va publicar al seu web un comunicat titulat «Fundació Resilis desmenteix les informacions sobre irregularitats». L'estratègia és clara, negar-ho absolutament tot i fer veure que és la paraula d'en Roger contra la de la Fundació Resilis. Per sort, en Roger va preveure que això podia passar i per evitar que fos la seva paraula contra la de Resilis, en Roger va enregistrar les converses que demostren que alguna cosa està molt podrida a la Fundació Resilis. A octubre tenim aquests enregistraments i ara en sentireu algun. Per entendre la primera gravació que escoltarem, cal entendre el mecanisme de pagament de prestacions econòmiques de la dgaia. Atenció! La dgaia contracta Resilis per protegir i acollir els seus pisos als menors i joves extutelats. A la vegada, la dgaia també paga una prestació econòmica als joves. Però mentre els joves estan als pisos de Resilis, és Resilis qui s'encarrega de controlar que els joves compleixin els requisits per cobrar la prestació. Per exemple, si un jove aconsegueix una feina, Resilis ha de fer un informe i enviar-lo a la dgaia explicant que el jove ja no compleix els requisits per cobrar. Llavors, la dgaia deixa de pagar la prestació o l'ajusta segons la normativa. Fins aquí està clar, oi? La qüestió és que quan el jove marxa d'un pis d'acollida de Resilis, el jove pot continuar cobrant la prestació econòmica, però Resilis deixa de controlar que el jove compleixi les condicions per continuar cobrant la prestació. I llavors, com sap la dgaia si el jove compleix les condicions per continuar pagant-li la prestació? Doncs un cop que el jove abandona el pis de Resilis, qui s'encarrega de controlar que el jove compleixi les condicions per continuar cobrant és un servei que es diu CEVAP, contractat per la dgaia. I sabeu qui s'encarrega del CEVAP? Doncs la dgaia també ha contractat Resilis per fer aquest control a través del CEVAP. Molt bé. En Roger, el treballador que ha denunciat aquest cas, treballava al CEVAP de Girona. Allà, la seva feina era fer seguiment i informes sobre les ajudes econòmiques que pagava la dgaia als joves extutelats. I si el jove no complia les condicions, en Roger feia un informe i l'enviava a la dgaia per tal que deixés de pagar la prestació al jove. Fins aquí, cap problema. Però un dia, fent aquests informes, en Roger va detectar que hi havia casos de cobraments irregulars. Què havia passat? Doncs que mentre els joves estaven als pisos de Resilis, Resilis no havia informat a la dgaia que els joves havien deixat de complir amb els requisits i havien continuat cobrant irregularment. Llavors, quan el cas arribava a mans d'en Roger, ell havia de fer un informe i avisar a la dgaia que el jove feia temps que no complia els requisits per cobrar. És a dir, en Roger havia d'avisar a la dgaia que Resilis, quan tenia els joves als seus pisos, no havia fet bé els controls i per això la dgaia havia pagat prestacions que no havia de pagar. El problema sorgeix quan la coordinadora del CEVAP, la cap d'en Roger, li va prohibir a en Roger que fes aquests informes. Per què?
Doncs perquè aquests informes d'en Roger deixarien en evidència que Resilis, quan tenia els joves als seus pisos, havia fet malament la seva feina. El que sentireu a continuació és la conversa que va tenir en Roger amb la seva superior quan en Roger es va negar a manipular els informes per ocultar que Resilis havia fet malament la seva feina. Ja te'l faig jo, aquest informe, però... No, si vols en parlem. No, ja te'l faig jo, però és que ens n'aniran arribant casos així. Però tu m'entens que no vull estar... És a dir, em sento incòmode. Ja, No, però és ens a dir- trobarem en molts de casos així, que Ja, ens sentim però... incòmodes. És a dir, no em sento còmode havent de plantejar de quina forma faig els informes per... Bueno, ja te'l Però faré jo. tu m'entens el que et vull dir? Sí, t'entenc. És a dir, però ens hi trobarem molt sovint Però amb és que això és mala praxis. És igual, però ens ha arribat a nosaltres i nosaltres fem bona praxis. Però és a dir, estem fent la feina bruta d'un altre lloc. Ja, No, ens toca fer-ho. Ja, però tu entens que a mi això em costa de... Sí, és a dir, i a mi tampoc m'agrada, fer-ho. Ja, però són dues maneres de procedir. Però l'altre no m'explico? ho podrem canviar. No, si jo també estic arribant a aquesta conclusió. L'altre no ho podem canviar, per tant, nosaltres farem la feina, però clar, ens trobarem amb... És a dir, Espero que en trobem pocs, jo sincerament, jo em pensava que no em tornaria a passar això, Però això ens tornarà a passar, És a dir, i em veig obligat a ometre la veritat, que al final ja omets tantes veritats que has de fer... Bueno, vale. Ja t'entenc, No, ja sé que m'entens. Però nosaltres hem de fer alguna cosa aquí. No, sí, clar, hem de fer alguna cosa, però... No sé, no... Però ens hi trobarem, I s'accepta. Què vols fer? No ho sé. Però el que està clar és que... Nosaltres hem de fer la feina ben feta. Però aquí estem heredant una mala praxis des de fa anys. Ja, però nosaltres el que fan els altres no ho podem canviar. Nosaltres No sé, em sembla molt conformista i a mi personalment no em senta bé. Ja ho entenc perfectament. I jo et dic, és a dir, jo això els primers mesos, i et soc molt sincer, els primers mesos jo tot això no ho vaig veure. Lògicament tu vas fent, no? Però a mesura que vas coneixent una miqueta i il·lusment jo pensava, bueno, doncs jo intentaré fer la meva parcel·la de feina ben feta. Per fer la meva parcel·la de feina ben feta he d'arreglar coses que no s'han fet bé d'altres bandes. Nosaltres no ho podem arreglar. No, ja, però m'entens? Aleshores, ostres, aquí hi ha un conflicte de valors importants. Vull dir, i continua. No ens hi posem amb la feina dels altres. Bueno, però és que al final és el que tu has dit moltes vegades, també són els nostres impostos, vull dir, això és malversació de fons, Sí, ja ho sé, sí. És a dir, jo entenc que cadascú vol protegir la seva cadira, la seva família i tot plegat, però tampoc em sembla ètic i t'ho dic de la forma més educada del món. I quina és la teva proposta? Doncs trencar una miqueta amb tot això i posar-ho damunt de la taula. Jo he de posar certs límits. És a dir, jo no em ficaré en si una persona o una altra diu mentides o no diu mentides en un informe. És a dir, jo aquí no m'hi ficaré. Cadascú sabrà. Jo vull tenir molt clara quina és la meva línia vermella. Ja, és que ens anirem trobant, Clar, línies vermelles. és que em sap molt de greu. Això no ho vull fer. Em sap molt de greu, però la meva línia vermella és aquesta. Ser honest, per mi és molt important, i ser sincer, i punt, i ja està. És algo que... Però és que no entenc si m'estàs dient que no som honestos, els altres. Jo vull estar... Bueno, això cadascú sabrà. Això cadascú sabrà. Vale. Això cadascú... Però jo tinc clar que això no ho vull tractar. Vale, però és que anirem trobant casos que no t'agradaran. I llavors què aniràs dient? Que no els vols fer? Si són com aquests, no. I llavors? A veure, si és com aquest, no, jo no faré la feina, Vale. la feina bruta de males praxis d'altres persones. Doncs és que haurem de fer molta feina bruta. Quan tu gestiones prestacions, te toca fer molta feina bruta. Jo amb això no hi estic d'acord. Quan tu gestiones prestacions, et toca fer molta feina bruta. 20 dies després de la primera conversa, com que en Roger continuava negant-se a fer la feina bruta, la cap d'en Roger el posa contra les cordes. No t'acceptaré mai més que retornis un cas. Els casos que et pertoquen, que et derivo, s'han de fer. Sí o no? Si tu trobes ètic o no ètic, o creus que la gent que ha fet el cas anteriorment no ho ha fet bé, no és el nostre problema. Per tant, tu fes la feina ben feta que et pertoca. D'acord? Jo no posaré en un informe. És a dir, jo crec que això ja ho vam parlar, no vull entrar una altra vegada en el que vam parlar. A mi això em genera molta ansietat. Jo t'he dit que no t'acceptaré mai més. Els casos que et pertoquen es fan. Punto. Se'm situa en una situació que no és...
Ja, però aquesta no me l'he buscat jo. Bueno, M'explico, això és una mala praxis. És igual. És que a mi aquesta resposta no em serveix. Jo penso que això no és correcte. Escolta, la feina que fem no és fàcil, i això, aquestes situacions passen. Vull dir... Però t'hauràs d'acostumar. Bueno, doncs m'acostumaré, vull dir... Bueno. Et torno a repetir, no permetré una altra vegada que et neguis a fer un cas. No t'ho permetré. Perquè tu no et sembla correcte. No, això no. Això no, negar-te perquè consideres que la gent no ha fet la feina ben feta, no. Jo et vaig fer un informe de pe a pa en el qual jo no vaig poder presentar. Vull dir, el vaig haver de retallar tot, ometent 50.000 veritats. Jo el que no faré és amb un informe en contra de serveis d'aquí a Girona. No et permetré que tornis mai més un cas perquè tu creus que no ens havia d'haver derivat. Nosaltres fem prestacions i l'altre no ens importa. Ens pot semblar bé o malament. I me sap molt de greu si te genera ansietat. Però si és un cas que te pertoca a tu, no el farem als altres. Perquè nosaltres ja fem els nostres. I també ens emportem merders d'aquests. Ja. Pues jo... Fa unes setmanes em vaig plantar perquè és que la situació per mi va ser insostenible. Ja, vull dir... però no t'ho permetré. T'ho torno a dir, me sap greu. Tu hauràs de treballar tu sí. Però no t'ho permetré que et tornis a plantar-te. Sí, no, això... I ja està. Aquests enregistraments que acabeu de sentir també els té l'Oficina Antifrau, que està investigant el cas. Per cert, des que vam publicar el nostre reportatge, hem rebut desenes de correus de treballadors d'aquest sector denunciant irregularitats. En breu oferirem més informació. Ara anem pel segon escàndol. Al nostre reportatge de la setmana passada també vam denunciar que la Sindicatura de Comptes havia fet un informe duríssim que explicava que la dgaia, que depèn del govern de la Generalitat, havia atorgat centenars de milions d'euros en contractes a dit a entitats del tercer sector per gestionar els serveis d'acollida a menors i joves extutelats. Doncs sobre aquest informe de la Sindicatura, aquesta setmana al Parlament de Catalunya ha passat una cosa molt greu que ha passat molt i molt desapercebuda als mitjans de comunicació. Atenció, perquè és molt fort.